Porque esta campaña nos han donado el premio del mejor mercado del mundo y realmente lo hemos agradecido. Va ser un gran esfuerzo por parte de todos nosotros, pero va a valer la pena. Valoración de cara a la clientela, contentísimos, porque el descuento era muy alt, era un 10%, cosa que en la alimentación es una brutalidad. Y valoración también porque se va cohesionar todo el colectivo de venedores, y eso para nosotros es muy importante, porque la única manera de tirar cosas adelante es que todos anem a la una. Y esta campaña, que va ser costosa de fer y cara, también cara, la gente se va enganchar. Se va enganchar tant los venedores com evidentment el públic. És a dir, que més positiu no ha pogut estar. Es va fer en una època que nosaltres ja preveiem que seria dolenta comercialment, perquè és l'època de febrer-març, i això ens va donar peu a que vam agafar la voluntat de continuar fent-ho en aquest període de temps campanyes d'aquestes una miqueta sonades. Aquest any 2012 ja n'hem fet una altra, hem fet regals de 200 euros per sorteig, també ha agradat molt, i així és contínuament. I aquest proper any, 2013, no la farem nosaltres com a mercat, sinó que participarem d'aquesta campanya global que es farà a tots els mercats de Barcelona, que jo crec que també serà una bona història. Nosaltres hem tingut sempre, des de fa temps, una actitud de que la promoció del mercat i la visibilitat del mercat davant de la nostra clientela sigui contínua al llarg de l'any. Llavors aprofitem les festes tradicionals, com pot ser Nadal, o pot ser la Setmana Santa, o pot ser l'estiu, per fer una sèrie d'activitats, de donar premis, de donar lots, un munt de cosetes que contínuament al llarg de l'any es van fent perquè la gent sàpiga que al Mercat del Carmel estem aquí, estem vius i que intentem donar el màxim de servei amb tot el possible. Tot el barri està molt orgullós del seu mercat. Jo parlo amb gent, amb associacions, amb molt personal, i tots estan contentíssims del mercat per tot aquest aire que respira de que el mercat és una cosa molt important pel barri. I el Carmel, ja dic, potser la història ha sigut molt dura pel barri, ha fet que la gent es reagrupés entre ells i tot sempre donen resposta. Quan aquí hi ha una activitat comercial, la gent dona resposta. I a més contents. Si dones 10, contents per 10. Si en dones 2, contents per 2. És a dir, sempre ha sigut molt positiva. Estem molt contents. De la nostra pàgina web és Peix al Cove, o la direcció és peix.cat, molt fàcil. Està anant molt bé, no? S'ha apuntat molta gent, hem volgut dinamitzar la venda del mercat, el fet de que hi haguessin obres al mercat de la Boqueria i el fet de la crisi, doncs, ens va abocar a buscar una sortida. I vam pensar en lo de la pàgina web, i la veritat és que ens està anant molt bé. És un recurs molt fàcil. Teníem por que la gent, al ser peix, doncs, li costés una mica entrar, perquè el fet de no veure el producte era un pas que els costava, però la gent s'ha apuntat i està molt contenta, i la veritat és que està repetint i tot molt bé, ens ha anat molt bé. Nosaltres ara amb la pàgina web estem contents, perquè realment la gent està reaccionant molt bé. Gràcies a lo de l'entrega del premi també hi ha hagut una miqueta de publicitat i la gent respon molt bé. El que sí que és veritat, que ens hem trobat que ens truca gent de fora de Barcelona, que en aquests moments no podem fer el repartiment perquè ens enganxa una miqueta machines, una mica imprevistos. El que volem és introduir més productes nous a la pàgina, com per exemple, ara ens dediquem a... ens porten directament de França l'ostra de l'Atlàntic, que és molt bona, està considerada com una de les millors ostres del món. Bueno, doncs la volem introduir també, com també el que està de moda avui en dia, que és el menjar japonès, com el sushi. Això també ho volem introduir, ja tenim contactes que realment per poder-ho introduir a la pàgina web. Ara per Nadal també hem ampliat una mica la pàgina per posar producte de Nadal, com són percebes, a part de l'ostra, bogavantes, llagosta, almeja, peixos d'escata per fer el forn, vull dir, de tot. Vull dir, a part de la cistella, que és el principal objectiu de la pàgina, doncs, per fer les compres puntuals, per exemple, per Nadal i encarregar-ho.